Doncs com us hem dit, només començar el programa d'avui, ens acompanyen les regidores d'un mateix àmbit de diferents ajuntaments, el de Tarragona i el de Reus, com és Carla Aguilar, de Serveis Socials, i Montserrat Vilella, de Benestar Social, Tarragona i Reus. Les teníem amb nosaltres, ens acompanyaven a la primavera i ens van fer una fotografia estremidora i eixordidora dels impactes que tenia en diferents àmbits la coronacrisi. Com que nosaltres tenim aquí agafat aquest mot i el anem aplicant com una crisi sistèmica en molts àmbits, en molts aspectes de les nostres vides que ens ha afectat des del 14 de març. Carla, Montserrat, què tal? Com estem? Molt bé, bon dia. Bon dia, aquí treballant. No heu parat, m'imagino, oi, Carla, des d'aquell 14 de març, que ja parlàvem a la primavera, de tot allò sobrevingut que va provocar la crisi, sobretot el tancament del confinament. De llavors cap aquí, o més ben dit, a hores d'ara, com estem, Carla? Doncs, com dèiem, amb molta feina per fer, molta feina que ja està feta. Hem pogut reinventar-nos com a serveis socials, hem hagut de traslladar tota aquella atenció que fèiem de forma presencial, l'hem transformat en una atenció que era telemàtica i ara l'hem transformat en una atenció que és mixta per poder assegurar-nos que tant les persones treballadores tenen la seguretat de poder estar el més segures possibles, com alhora saber que podem continuar amb el mateix servei. Llavors el que hem fet ha sigut diferents torns que no es toquen entre si, per tant, d'assegurar que sempre hi pugui haver atenció de serveis socials i que no sigui un servei que en un moment donat, per causa del Covid, se'ns pugui quedar penjat. Això com a reinvenció organitzativa, no? I també ve la reinvenció a nivell d'estratègies d'abordatge, de noves formes de com dirigir-nos a la gent, i en tot això l'eina estrella ha sigut les targetes moneder, perquè són una eina que ens permet fer una atenció molt ràpida, de forma virtual fins i tot poder fer aquestes recàrregues, no? I ha sigut una eina que ha vingut per quedar-se i que ens està donant molt bons resultats. Les targetes moneder, vull dir, ens quedem amb aquest concepte. Montserrat, com esteu a hores d'ara de volum de feina? És el mateix que el que teníeu fa uns mesos? S'ha mantingut? Ha crescut? S'ha mantingut, el que no són les mateixes persones, perquè al llarg d'aquests mesos hi ha hagut persones que vam haver d'ajudar inicialment i altres que han entrat en el sistema posteriorment. També és veritat que no entren tantes persones de nou com les que van entrar en el moment fort de la pandèmia i del tancament i el que va tenir un impacte més directe a nivell de l'economia de la societat, que va ser el moment del tancament, tant pel que fa a l'economia establerta com també l'economia submergida, que va ser això, un impacte que les persones es van trobar d'avui a demà sense res i, per tant, van haver d'anar a la primera finestreta, en aquest cas virtual, com deia la Carla, que és els serveis socials. En aquest moment no tenim el mateix volum que teníem en aquell moment. Jo, per exemple, sempre dono la dada que ens permet una mica comparar de les persones que vam incloure en el pla de xoc en la xarxa Covid. En tot aquest temps hem atès 900 famílies, que és el mateix nombre, és a dir, és el 100%, el mateix nombre que hi havia inicialment a la xarxa abans del Covid, eren 900 i escaig famílies. En total, n'hem atès 900 de més, per tant, podem confirmar que estem en una crisi social de primer ordre. En el moment en el que en vam tenir més, que va ser quan vam dir que la xarxa de distribució havia quedat col·lapsada, en teníem 700 i escaig, i en aquest moment en seguim tenint 500 i escaig. Per tant, això vol dir, sobre la pregunta que em feies inicialment, si seguim tenint una pressió de primera demanda, de primeres necessitats forta, sí. Per tant, seguim estant en aquella crisi social de primer ordre. No estem com en el moment de màxima necessitat, perquè ara no hi ha el tancament, perquè hi ha més possibilitat que les persones, algunes, hagin trobat solució, però encara hi segueix havent molta necessitat. I a més, preveiem que en els mesos que vindran aquesta necessitat es mantindrà o pot ser que augmenti. Per tant, hem d'estar molt preparats. Amb aquesta nova manera de fer que deia la Carla, i sobretot jo voldria destacar respecte a aquest temps i aquesta manera nova de fer, que jo entenc que els serveis socials hem après una cosa i és la proactivitat. Els serveis socials, històricament, havien estat uns serveis que estàvem a les administracions, uns serveis
de molt fàcil accés, però que esperàvem a que vingués la persona amb la necessitat. I, en canvi, en aquesta pandèmia hem pogut fer aquesta proactivitat d'anar a buscar nosaltres les persones. Evidentment, també estar oberts a tot allò que pogués arribar, però a ser molt més proactius. Per tant, heu hagut de posar les antenes. Quanta gent o quantes famílies esteu atenent o quantes persones esteu atenent a Tarragona, Carla? Doncs ara, perquè et facis una idea, potser una dada que és molt significativa de com va augmentar tota aquesta atenció durant el Covid és que en un mes normal podien augmentar unes noves atencions, unes 30 famílies, una cosa així, que més o menys s'anaven compensant amb les famílies que deixaven de necessitar serveis socials. I vam acabar al mes de maig en què hi havia 250 noves famílies durant aquell mes i el volum de famílies que deixaven de necessitar no era tan alt com per compensar. Per tant, ara el que estem és en un moment en el que estem més calmats, o sigui, la corba ha baixat en quant a tot el que és entrades noves, però sí que ens trobem que ens mantenim en un nivell alt, molt alt, comparat amb l'any anterior, d'atencions i persones que necessiten aquest seguiment. També és la qüestió dels perfils als quals atenem, que atenem aquells perfils que ja teníem, no? També a aquelles persones que d'alguna manera mai havien necessitat serveis socials i que ara, arran del Covid, s'han trobat en situacions que mai havien experimentat i que han fet que necessitin aquests serveis de noves, però també ens hem trobat el perfil de persones que ja havien deixat de necessitar serveis socials i que ara han tornat a necessitar-los, que per tant hem tornat a donar-los aquest recolzament, però eren famílies o persones que ja havien tirat endavant, no? Llavors, ens dona una mica una idea de l'efecte que té el Covid i la crisi socioeconòmica que ve vinculada a la nostra societat. I en aquest sentit creiem que el diagnòstic i conèixer molt bé què és el que està passant és fonamental. Per això vam engegar un estudi socioeconòmic de la ciutat de Tarragona, que ara hem fet ja més de 600 enquestes i en els propers mesos tindrem ja els resultats, i el que busquem és saber quines són les noves necessitats, de quina manera ha impactat el Covid en concret a Tarragona, quines necessitats apareixen, quins perfils de persones, a qui estem arribant i a qui encara ens falta per arribar. Perquè tot això creiem que és bàsic, perquè la situació ha canviat i volem saber com, no? I per poder fer un bon abordatge és fonamental conèixer bé què és el que has d'abordar, no? Llavors, aquesta és la perspectiva. Esperem que això serveixi i que també marca una mica la línia en la que volem treballar. Aquesta línia de tenir coneixement, d'establir vinculacions també amb la universitat, que d'aquesta manera també fem estudis que generin unes sinergies al territori i veure si ho estem fent bé, si ho hem de millorar o de quines maneres podem fer-ho millor. Pregunta que feia la Montserrat, després t'admeto de la trasllado a tu, Carla. Què necessiten aquestes persones? Què necessitaven? Què necessiten? Necessiten exactament el mateix? Necessiten diners, poder pagar factures de la llum? Necessiten aliments recursos de primera necessitat? Aliments bàsics? M'ho dius a mi? Sí, Carla, sí. Vale. Sí, les necessitats són les mateixes, però també algunes han canviat. O sigui, les que ja hi havia segueixen estant. Necessita la gent ajuda per serveis, qüestions bàsiques, com és l'alimentació, o com pot ser els subministres, o el lloguer, ajudant al lloguer o salut. Tot això seguim fent-ho, hem ampliat les partides i ho seguirem fent fins que calgui, o sigui, seguirem tenint diners per totes aquestes ajudes d'urgència que entenem que hem de poder respondre, però a més, trobem que hi ha dos col·lectius concrets que necessiten un suport especial i en aquest sentit hem fet polítiques específiques. Per una banda són els infants, que amb tota la qüestió virtual de l'escola virtual del darrer any i aquest any que comencem presencial, però que també volem estar preparades, doncs hem invertit 80.000 euros en pal·liar la bretxa digital aquí a Tarragona. Llavors, d'aquesta manera, és una necessitat que ja sabíem, ja existia, no? Hi ha una bretxa digital que és important i que a dia d'avui magnifica en alguns casos les diferències socials i socioeconòmiques, però que ara s'ha visibilitzat molt més, s'ha fet molt palesa i que, per tant, hem volgut abordar. Llavors, ho hem abordat d'aquesta manera. També la part de la gent gran i sobretot la soledat de la gent gran no volguda, doncs aquesta ja era una qüestió que estàvem començant a abordar a principis de l'any passat i a finals de l'any passat, amb el projecte Radars i amb el projecte d'Àpats en companyia,
però ara també s'ha vist que és una necessitat molt important. Llavors hem reforçat els equips que estan atenent a aquestes persones i estem reconduint tot el que són els projectes de les llars de jubilats perquè puguin seguir tirant endavant ara amb la situació actual. Col·lectius de la gent gran és el que havíeu detectat també a Reus, Montserrat, sobretot una radada telefònica a gent, en aquest cas a la gent del confinament, que s'havien quedat sols a casa i d'aquí que anàveu trucant i anàveu intentant detectar les necessitats que podien presentar aquests col·lectius. Com està això? Com ha anat aquest servei? Ha calgut que es mantingués ara que després, amb les fases posteriors de desconfinament, han sorgit altres necessitats per part d'aquest col·lectiu? Començo per aquí i després anem responent també, no? Què necessita la gent que fa cap a vosaltres? Sí, el col·lectiu de gent gran és evident que en el moment del confinament doncs nosaltres ens hi vam abocar i vam fer aquesta proactivitat i vam fer mils de trucades a tot aquest col·lectiu, començant pels que enteníem que eren els més vulnerables, però arribant a tots aquells majors de 65 anys, perquè evidentment 65 anys doncs avui una persona pot estar estupendament, però també pot ser una persona de més de 65 anys que tingui altres problemes afegits i per tant doncs pugui estar en una situació de vulnerabilitat. I vam anar a buscar proactivament tota aquesta possibles situacions de vulnerabilitat, possibles situacions de soledat no volguda i és amb això que tots els equips que nosaltres ja teníem reforçats, que deia ara la Carla, no? Justament la setmana abans que ens confinéssim, jo crec que va ser el 13 de març, jo mateixa feia una roda de premsa explicant tot el que faríem amb la gent gran i la soledat no desitjada, per exemple, era una d'aquestes línies. O també doncs, els àpats a domicili, totes aquelles atencions que poguéssim fer perquè les persones grans que volguessin viure a casa seva ho poguessin fer en condicions. Això el que ha fet la pandèmia és mostrar-ho a la societat en general, però evidentment des de serveis socials doncs, ja hi havia aquest coneixement, però no amb noms i cognoms. El que ens ha permès aquesta proactivitat és veure les necessitats concretes d'aquestes persones i el que ens estem ajustant, el que passa que no és fàcil, ens estem ajustant amb el que serien els serveis. Per exemple, el servei d'ajuda a domicili, cal repensar-lo. Com fem un servei de domicili amb una persona gran o una persona dependent que ha donat positiu de Covid? Doncs, evidentment, la forma d'organitzar aquest servei no és la mateixa que la que teníem habitualment. El que teníem habitualment és un servei d'ajuda a domicili que eren unes hores a la setmana i que aquesta mateixa persona que feia aquest domicili en feia uns quants més. Per tant, si això ens ve amb aquesta nova modalitat que és que hi hagi un Covid positiu, s'han de prendre moltes altres precaucions. Per tant, ens fa repensar no només la necessitat, sinó com atenem aquesta necessitat. I per tant, jo crec que, evidentment, la proactivitat ens fa conèixer molt més quina és la necessitat, però també el que haurem de fer és ajustar-nos a com donem aquests serveis d'aquestes necessitats amb aquesta nova situació. Detecteu que ha anat creixent i que va creixent... La pregunta també que us volia fer és, Carla, heu hagut de necessitar més recursos econòmics, és a dir, repressupostar, és a dir, demanar més línies d'ingressos per poder donar l'abast de tot allò que us estava arribant. Ha sigut així? N'espereu que torni a ser així? Com us ho heu manegat des de Tarragona? Després ens expliqueu com ho heu fet des de Reus. Doncs sí, sobretot el que és les ajudes d'urgència, aquelles ajudes que són de primera necessitat, que s'han de donar ràpid i que la persona et ve que ja crema, no, la situació. Llavors, tot això el que vam buscar és que sempre tingués pressupost i que no depenguéssim del pressupost per poder-les donar o no, sinó que fos una qüestió que ja s'ampliés per tenir cabuda. Llavors, això ja s'han fet les ampliacions d'aquest pressupost i farem alguna més si cal, un parell més potser, per poder tenir aquests recursos. Com deia, també ha sigut una qüestió de redistribució, hem reforçat molt la part de bretxa digital amb infància, hem reforçat també tota la part dels equips, que jo crec que aquesta qüestió també és fonamental, la part de reforç de personal. En els propers mesos tenim també la voluntat i el projecte d'ampliar també els espais d'atenció, perquè ara és una altra de les necessitats que detectem, que els espais han de ser més amplis i a més necessitem més espais per poder canalitzar millor totes aquestes demandes i les diferents demandes, no? Llavors, en aquest sentit,
doncs hem anat tenint tots els recursos necessaris i tirant endavant. També crec que ara els propers mesos seran claus. La incertesa del moment i del futur proper i llunyà ens fa que no puguem ser capaços, com deia abans la Montse, no? de saber ben bé quines seran les necessitats més endavant, però el que sí sabem és que serveis socials són una qüestió fonamental que ha donat suport a famílies vulnerables i que tothom podem ser una família que necessiti aquest tipus de suport i que, per tant, és un servei que ha de mantenir-se fort i que en aquests moments ha d'estar encara més fort i ha de ser prioritari per qualsevol govern, i en el cas nostre ho tenim clar que ha de ser prioritari i ha d'estar al peu del canó i ha de donar la talla en el moment actual. Llavors, alguna de les coses que deia la Montse també em feien pensar en aquestes noves necessitats, no? I de com hi ha serveis que potser fa un any ens haguessin semblat coses d'un altre món, no? Però ara, per exemple, estem abordant situacions en les que hi ha persones vulnerables que han de fer una quarantena i en aquest cas el servei d'ajuda domiciliària es destina en aquests casos, no? I clar, són situacions que mai haguéssim pensat que aquest servei d'assistència domiciliària servís per a això, però també dona servei a això, o els àpats a domicili, no? Que era un servei també pensat per persones amb dependència o per gent gran i que ara també és un servei que ens va bé per donar recolzament a aquestes persones. Llavors, crec que ha sigut una situació que ha estimulat la imaginació, ha fet que haguéssim d'arribar a donar aquestes respostes i que d'alguna manera ho hem fet i ara hem de consolidar-ho i hem de buscar com estar preparades pel que pugui venir. Montserrat. Sí, jo crec que el que és molt important és que tinguem des dels serveis socials o des dels ajuntaments, que és l'administració més propera al ciutadà, un ventall de possibilitats, de serveis, de formes de serveis diferents per tal de poder garantir la necessitat en diferents situacions. L'alimentació, per exemple, és bàsica, tant amb els infants com amb les famílies, i per tant a Reus disposem de tot un ventall molt ampli de maneres de poder ajudar. La Carla abans parlava de la targeta moneder, però també hi ha el menjar a domicili amb carmanyoles, que a Reus estàvem molt preparats, o el menjar que puguis anar a buscar amb una cistella. O sigui, el que és molt important és tenir molta possibilitat, varietat, per poder ofertar. I, a més, disposar de diners. La crisi anterior, a Reus, per exemple, que érem el municipi més endeutat i amb uns problemes econòmics brutals, la vam afrontar amb el mateix pressupost i, per tant, vam haver de refer partides. Aquesta crisi social, fruit d'aquesta pandèmia, però socioeconòmica, que tenim ara al davant, crisi de primer ordre, l'hem pogut afrontar injectant molts diners del pressupost, i en aquest cas també dels romanents, a les partides que ja teníem de serveis socials. És a dir, nosaltres el que vam fer és un pla de xoc, que ja el vam presentar el mes d'abril, i en aquest pla de xoc el que hem fet és injectar més de 500.000 euros en el pressupost de serveis socials i, a més, poder reajustar algunes partides, com per exemple els ajuts de menjador, que com que la Generalitat va posar les targetes menjador, no els vam utilitzar la gran quantitat de diners que nosaltres posem en aquests ajuts, i per tant això ens està fent que puguem tenir tot un marge i que els diners no siguin un problema per poder ajudar la gent, tant amb les ajudes d'urgència que deia abans la Carla, com nosaltres també hem injectat diners amb els ajuts de menjador, perquè fem una complementació molt, molt important. Ara, per exemple, estem tardant una mica més a donar les resolucions perquè ens volem ajustar molt a poder fer aquestes complementacions en les ajudes que dona la Generalitat, i per tant això ja donarà una garantia d'alimentació infantil a una gran quantitat de famílies de la ciutat, més de 2.000 segur. Per tant, això ja és importantíssim. Però també per pobresa energètica i per tot el que serien les taxes de l'Ajuntament, de Brossa, d'Ibis, i per tant aquí injectem molts diners amb les convocatòries de concurrència competitiva que ja teníem i que entenem que això ha d'ajudar a les famílies a poder fer aquesta sol·licitud d'ajuda i, per tant, millorar aquesta situació precària que pugui estar a nivell econòmic.
Evidentment, no hi ha prou només amb això. O sigui, hem de garantir l'alimentació, hem de garantir també la part de l'habitatge, que sempre jo dic que estem patint encara la mala resolució d'aquest tema de la crisi anterior, i ara ens anirem trobant. Això serà un problema de primer ordre aquesta tardor i els mesos que segueixen, però també ens hem d'ocupar molt d'acompanyar a les persones amb la possibilitat de l'ocupabilitat. És a dir, hem d'acompanyar a les persones a poder tenir uns ingressos suficients com perquè per ells mateixos puguin fer front a les necessitats de la família. I això els hem d'acompanyar amb els serveis socials. No n'hi ha prou només en donar ajudes, sinó que els hem d'acompanyar a que s'apoderin i que puguin ells mateixos poder sortir d'aquesta situació de pobresa, perquè si no el que anirem fent és enquilossant aquestes noves persones que han entrat a fer aquestes peticions perquè en aquest moment ho necessiten. Per moment que ho necessiten els hem de donar, però també els hem d'acompanyar a poder sortir. Tinguem present encara que l'ingresso mínim vital segueix molt travat. Hi ha moltes persones que tenen dret per criteris, però que encara no està resolt. Tinguem present que la renda garantida encara també ens dona problemes perquè està amb aquest col·lapse i en aquesta indefinició amb l'ingresso mínim vital. Tinguem present que encara hi ha gent que no ha cobrat ERTOs i tinguem present que necessitem que hi hagi persones que els puguem ajudar en formació per anar a buscar les noves possibilitats d'ocupació que hi ha. Carla, deies que sí amb el cap, l'habitatge és un problema que també veieu venir a Tarragona? Sí, és un problema i és una qüestió que està una mica per resoldre, no? Llavors, en els propers mesos esperem ampliar significativament el parc d'habitatge social de l'Ajuntament de Tarragona, perquè és una aposta de la que ja parlàvem, no?, al principi de la legislatura, però que ara és una de les coses que s'ha vist evident que és molt important, que s'ha de resoldre. Si la persona no té habitatge, tota la resta d'ajudes doncs és complicat que facin que tiri endavant, no? És com la base perquè tota la resta doncs, pugui créixer, no? I pugui fer que la persona tiri endavant i sigui autònoma. Llavors, això és una aposta importantíssima. Hem treballat en col·laboració, de fet, el Departament d'Habitatge en col·laboració amb nosaltres, no, pel fet de conèixer aquest augment de la necessitat i de buscar solucions i buscar vies per les que poder tenir aquest recurs. Com el fareu créixer, Carla, aquest parc d'habitatges? I després també pregunta que trasllado ja, també per anar tancant a la Montserrat, si serà així a Reus també, si creixerà aquest parc d'habitatges socials, però de moment així d'entrada a Tarragona, com, de quina manera, per quan, en quines zones? Això t'ho explicarà millor el regidor d'habitatge, però... Ja el trucarem. Però el que sí que tenim clar és que hem d'interpel·lar els grans tenidors. El que no pot ser és que tinguem a les ciutats grans quantitats d'habitatge buits en el que no s'hi pot fer res i que ningú hi pot viure, no? I hi ha gent sense casa i cases sense gent. Doncs tot això és el que hem de buscar que no passi a la nostra ciutat i que les cases serveixin com un lloc amb el que cuidar les persones, no? A la nostra ciutat també. I la Montse també parlava del tema de les ajudes al menjador dels infants i clar, és que és una dada també significativa. O sigui, teníem un pressupost, en aquest cas a Tarragona, de 100.000 euros i aquest curs l'hem augmentat 50.000 euros més, és un 50% més i ens dona també una idea de l'impuls que volem donar a aquesta part de la població i que també és una forma d'atendre aquestes necessitats també alimentàries i d'assegurar-nos que estan ben cobertes, perquè ara és molt important que qualsevol persona doncs, que tingui aquesta certa vulnerabilitat que la tenem molt ràpid amb aquesta proactivitat de la que parlava la Montse també. I també una qüestió que crec que és important és l'atenció a les noves necessitats. Ara el que estem veient doncs, que els serveis socials no només han de fer aquesta atenció, que ha de ser material, no? D'aportar diners, sinó que, a més, hem de fer una atenció més enllà. No? I hem vist que, per exemple, doncs, tot el que és el suport a persones amb dependència, tot el que és el suport psicològic en moments determinats, no? Totes aquestes coses que són més immaterials, tota aquesta ajuda a trobar feina, aquestes qüestions de suports doncs, són fonamentals perquè la persona doncs, també sigui més autònoma i que pugui tirar endavant amb el seu projecte de vida. I en tot això hem trobat en aquestes noves necessitats, però també en tot el que són els abordatges que estem fent arran del Covid i després, trobem que és fonamental la relació i la bona coordinació amb les entitats del tercer sector. Això ha sigut també un punt clau
sobretot a l'atenció a les persones sense sostre hi ha hagut una coordinació molt, molt estreta, però també en tota la resta d'atencions. És una forma de fer més eficients els recursos que invertim, perquè si coneixem la xarxa, sabem els recursos que existeixen i sabem on la persona pot anar a buscar-los, doncs podem fer que tots aquells recursos serveixin més, no? I millor, i que no fem paral·lelismes i que tothom estigui ben atès i els dediquem bé. Llavors, això em sembla que ha de ser una estratègia que hem de mantenir seguríssim i que d'aquesta manera no només enfortim els serveis socials, sinó que enfortim tot el que és la xarxa ciutadana, la xarxa de suport mutu i tota aquella xarxa que genera i que neix des de la ciutadania i des de les persones implicades que volen ajudar. I en aquest sentit, les partides que teníem també de suport als projectes socials del tercer sector també han estat reforçades i també estem en revisió contínua perquè el que calgui puguem estar allí per donar-los suport, perquè han sigut un puntal fonamental tant en el confinament com després. Montserrat, pisos d'ús social, d'àmbit social, de serveis socials, vaja, se n'esperen a Reus? N'hi ha? Se n'esperen? Com està aquest tema? Aquest tema, com deia, que és un tema que no podem resoldre els ajuntaments sols, ni tampoc podem resoldre des dels serveis socials sols. Jo sempre apel·lo a que no s'assenyali els serveis socials quan hi ha una situació en la que no es pot donar resposta, sinó que nosaltres com a govern el que hem fet és apostar per fer una regidoria específica d'habitatge en aquest mandat, perquè ja prevèiem que era una situació mal resolta i que, per tant, valia la pena que més enllà de la regidoria de territori i d'urbanisme, més enllà de la regidoria de benestar social, hi havia d'haver una regidoria d'habitatge que aglutinés tots aquests esforços per tal d'augmentar el parc d'habitatge social a la ciutat. Aquest és un tema complex i que no té una sola resolució, sinó que s'han de buscar diferents fórmules per poder proveir aquests habitatges a la ciutat. Fórmules que han de venir tant des de la compra o la propietat de l'Ajuntament, la construcció de nou habitatge, però també, com deia abans la Carla, buscar fórmules perquè els grans tenidors, a través de la Generalitat, que és qui té la competència, o a través de l'Ajuntament, es puguin posar a l'abast de la ciutadania aquest munt d'habitatges que encara seguim tenint buits a la ciutat i també molts habitatges que són de propietat privada i que hem de donar les garanties al propietari per tal que ho pugui posar a un lloguer assequible. Ja no et dic solidari, ja no et dic social, però sí assequible. Tot això comporta una gran quantitat de polítiques diferents i que, a més, no seran només de l'àmbit municipal, sinó que s'ha d'anar més enllà. Jo segueixo demanant i segueixo requerint que es faci un plan de vivienda, perquè només si no hi ha un plan de vivienda encara ara tal com estem estructurats, on la competència en moltes de les qüestions és de l'Estat, no ens en sortirem, perquè hem d'apel·lar, i així ho ha fet la Carla, als grans tenidors. Però qui, de fet, els pot fer moure és l'Estat. Per tant, necessitem, des dels municipis, que la Generalitat faci polítiques proactives d'habitatge, però també l'Estat. Carla, Montserrat, en tornarem a parlar, jo crec que a finals de novembre, principis de desembre, quan ens acostarem a les dates de Nadal. Veurem també com arribem i quin Nadal apuntarà que tindrem. De moment us agraïm moltíssim que hàgiu atès els nostres micròfons, els de la cadena SER, al Camp de Tarragona, i felicitats per la tasca que esteu fent. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per donar-nos veu. Moltes gràcies.